Les parades de llibres i roses van estar instal·lades durant tot el dia a la Rambla de Nostra Senyora i a diversos carrers del centre, aprofitant el bon temps i l'afluència de gent. El dia d'ahir era el millor moment per promocionar obres literàries i això és el que van fer diversos autors que van visitar Vilafranca per vendre els seus llibres i signar alguns exemplars. Per exemple, al carrer de Sant Joan hi havia instal·lada una parada del Rotary Club Vilafranca per vendre el llibre d'Elisabet Pedrosa, Criatures d'un altre planeta, sobre la malaltia que pateix la seva filla, la síndrome de Rett. L'autora hi va ser durant bona part de la tarda per signar exemplars i per recollir beneficis per investigar sobre aquesta malaltia. Recordem que la nit solidària del Rotary Club es dedica a aquest mateix tema. Des de l'Associació Catalana del Síndrome de Rett, Francesc Joan agraïa en nom de l'autora, que va haver de marxar, i en nom de l'associació la resposta als vilafranquins i vilafranquines. Ha signat molts més llibres avui que l'any passat al Passeig de Gràcia. O sigui que això vol dir molt de la solidaritat vilafranquina i de la forma en què hem enfocat aquesta nit solidària. Estem realment tots molt contents de com ha succeït, perquè el que volíem és donar, ja no el signar llibres i fer una recaptació, sinó el que volíem justament és donar a conèixer aquesta malaltia tan cruel que és la síndrome de Rett. I penso que avui ho hem aconseguit. Sincerament, per això estem molt contents i molt emocionats. D'altra banda, Sant Jordi es va viure amb intensitat també al barri de la Girada, on, entre altres activitats, es presentava el llibre El poder del sueño, del vilafranquí Antonio Llanes. La novel·la explica la història d'un agent d'assegurances, la professió del mateix autor, avorrit de la seva vida i que comença a tenir uns somnis estranys. Simplemente es un agente de seguros cansado de su trabajo, de la vida que está llevando, y la vida le da un vuelco a través de un sueño. Por eso se ha hecho, ¿no?, esta novela, ¿no?, del poder del sueño. Llanes va aprofitar la diada per donar a conèixer la seva novel·la al barri on treballa. La diada de Sant Jordi també es va viure, a més dels llibres i les roses, amb diverses activitats. Per exemple, la plaça del Penedès va acollir la tradicional ballada de sardanes de la diada.